Soc a la presó de Lledoners. Avui, 20 de desembre, dijous, ara són pocs minuts passades les 12 del migdia. He visitat Joaquim Forn, exconseller d'Interior, pres polític en vaga de fam. Ha estat un moment per a mi gairebé, diria, entranyable, si la situació i el context impedeixen fer servir una paraula així. Era la primera vegada que ens trobàvem personalment, però a través de la relació que en aquests darrers mesos he tingut amb la seva esposa, Laura Masvidal, vaig saber que agraïa una meva visita i he vingut. Sé que d'aquí pocs minuts, a 2:15, es farà públic que, acollint la petició del president de la Generalitat i de tots els expresidents del govern de la Generalitat i del Parlament de Catalunya, els 4 presos polítics en vaga de fam deixaran de fer aquesta manifestació de protesta per la vulneració dels seus drets. Ens n'alegrem, me n'alegro profundament d'haver pogut ser un dels primers, si no potser gairebé el primer, a saber-ho. Vull compartir el que la mirada i les paraules de Joaquim Forn m'han donat durant aquests 50 minuts que hem estat parlant. Una mirada de bondat molt gran, una bondat que ve de més d'un any d'haver viscut una gran injustícia, d'haver-la estat vivint i de no tenir en el cor rancúnia ni cap mena d'odi vers tots aquells que això ho han provocat i continuen sostenint-ho. És un gran exemple de cristià. He trobat un germà en la fe, he trobat un home bo, un home públic que està vivint amb una dignitat incomparable, juntament amb els altres seus companys de destí dissortat en els centres penitenciaris, actualment aquí a Lledoners i a les altres 2 presons on hi ha les 2 dones que també estan preses pel mateix motiu, i poder constatar que els qui estan pagant en primera persona tot allò que gran part del nostre poble està demanant són persones d'una qualitat humana tan gran, em dona una gran esperança. Tot sembla que hagi d'anar per molt de temps. Tot sembla que el gegant de l'Estat, les estructures tan brutes que veiem al darrere, que volen mantenir a tota costa la unitat de l'estat espanyol, sembla que siguin totalment indestructibles. Però avui aquí he pogut veure un altre exemple viu, actualitzat, del que la vella història bíblica de David i Goliat ens diu. El bé sempre venç a la fi, encara que sembli que tingui mitjans totalment desproporcionats respecte a la força destructora que té qui vol imposar simplement el seu relat. Si ens mantenim en el camí de la no violència, en el camí de no acusar, sinó de considerar potser les més grans víctimes els qui estan oprimint el nostre poble, perquè en el fons són víctimes de la seva condició cega, que no els fa veure que aquí al darrere estem parlant simplement de drets humans, de persones, d'un desig, d'una convivència més harmoniosa i més justa i més d'acord als temps. Aquests cecs i aquests sords són potser les primeres víctimes. I he vist en Joaquim Forn d'avui aquest cor que no condemna ningú, que perdona, que no busca cap mena de venjança, i crec que amb això
sortirem guanyant. Estic molt i molt agraït com milers, milions de persones al nostre país a l'exemple i a l'entrega personal per la nostra causa col·lectiva a Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras, Jordi Cuixart, Raül Romeva, Carme Forcadell i Dolors Bassa. Que tots plegats, els que creiem en la gran força de les raons, en la gran força de la no violència, amb la gran força de la bondat, portar endavant aquest gran projecte que pot enviar un missatge molt fort a Europa i al món, que és possible treballar i portar endavant un projecte col·lectiu